I qui estrenarà nou càrrec al Mundial, també és una gran notícia, serà Miquel Bestart. El president de la Federació Balear de Futbol ha estat escollit avui vicepresident de la Federació Espanyola. Bestart serà fins al 2020 el número 2 de Luis Rubiales, elegit la setmana passada com a màxim responsable del futbol estatal. Entre les funcions del dirigent mallorquí estarà la d'organitzar tot el futbol aficionat del país i demostrar que hi ha vida més enllà de la primera i la segona divisió. Lògicament, això ha estat un desgavell tan gros que necessita posar... hem de posar qualque cosa. Jo crec que som una persona de consell, una persona que és capaç de poder dialogar, per entendre la gent i intentar que m'ho entenguin en altres de cara que aquest món del futbol tan important, tan gran com és el futbol professional, sàpiga tot el resto de futbol que no és professional. Es va fer un congrés ara de futbol aficionat, en el qual jo no vaig estar d'acord en res, en quasi res, doncs tinc que procurar que no se dugui a terme, que és una reestructuració de segona divisió B, de tercera, de juvenil, de futbol femení.